Amics, fem un temple a la paraula, que amb la seva misteriosa força creadora ho transcendirà tot. Adorem el Verb amb l'imperi de la seva llum i aquesta adoració tindrà prou força per transformar el món. Que no hi ha res més fort que una cançó. Només cal saber-la treure de ben endintre i cantar-la ben enfora. Aquest és l'art del poeta. I tots en som de poetes. Només ens manca adonar-nos-en. I ara, si una paraula viva heu sentit, una sola, llavors, feliç jo, feliços.